Bé, avui s'ha presentat el projecte del tram urbà del futur tren de Llevant que passarà per Manacor. Costarà 30 milions d'euros i suposarà, segons ha dit la presidenta Armengol, una petita revolució a la ciutat i una transformació urbana. Les obres començaran enguany. Tot el projecte del tren de Llevant estarà finançat mitjançant l'impost de turisme sostenible. La presidenta ha dit que el tren arribarà a Son Carrió a 2025. Arribarem a Son Carrió l'any 2025, després anem a Son Cervera per arribar a Cala Millor, anem a Artà i anem cap a Cap de Pere per arribar a Cala Ratjada. Els de Cala Millor i a Cala Ratjada són els estudis que ara s'estan fet per veure el traçat, que crec que també és important remarcar-ho perquè no oblidem cap ni un d'aquests sectors. Anem aquí en Estran de Manacor, que és el que començarem les obres en guany, durant el 23 estarem amb obres, per tant ja demanem disculpes perquè tindrem una petita revolució a dins Manacor, pels veïnats i veïnades, però serà per anar millor.